Bé, molt bon dia i, primer de tot, moltes gràcies per convidar-me. Anem a parlar de silenci. En una societat que estem cada vegada més sorollosa, on el soroll és cada vegada més fort al nostre voltant, però sobretot també aquí dins, necessitem silenci. És la primera vegada que vinc a Capmany, no havia vingut mai i demano disculpes, perquè jo soc de Roses, vull dir que és aquí al costat. Ostres, sí, no, hi ha llocs que no vas. A l'Empordà, 68 municipis, tots no els veus, no? I quan he arribat, la primera cosa que m'ha encantat és precisament el silenci. He pensat, ostres, quin poble més bonic i a més que té tot això per mi tan buscat. Per què anem a parlar de silenci? Perquè el silenci realment és el que ens connecta. Ara la Marta parlava d'aquest estat que comença l'enamorament i que a poc anem entrant cap al nucli que ella marcava, i el silenci és això. Però clar, el problema és que en una societat cada vegada amb més falta d'atenció, on l'atenció realment ens l'estan traient però a pelades, el silenci realment per mi és una revolució molt gran. M'ha encantat la Violeta també al principi, quan ha començat a parlar d'espiritualitat. Perquè és un àmbit que, sobretot en el món de la ciència, cada vegada es va acostant, però de bones a primeres sembla com temes antagònics. I aquí una mica voldria acostar tota aquesta perspectiva, perquè evidentment el silenci, què és el que fa realment? És acostar-nos a nosaltres. I aquí dins és quan hi ha aquest espai que moltes vegades desconeixem, que quan ens passen certes coses ens hi connectem, però clar, com que no el coneixem, doncs no tenim ni idea del que hi ha aquí, no? I us haig de dir que el silenci, sí que el podem veure a vegades, hi ha aquesta visió que el silenci, diguéssim, és dolent. Però per què? És quan el silenci ens fa callar, és quan el silenci no ens deixa expressar. Però jo no m'agrada anomenar-lo silenci, per mi això és por. El silenci de veritat és el que trobem en espais com aquests, i que no és l'absència de so per res del món. De fet, una cosa silenciosa de veritat, hi ha aquestes cambres que tu entres que el so desapareix. Doncs sapiguem que si passem unes hores en aquestes cambres comencem a marejar-nos i comencem a sentir malament. I expliquen que en 5 dies moriríem. El silenci real, que és l'absència de so. Què és el so? El so és moviment, el so és vida. El silenci és precisament, vist des d'aquesta visió, quan hi ha silenci real, és que la cosa està morta, no hi ha moviment, no hi ha vida. Per tant, hem de veure el silenci, per això m'agrada anomenar-lo, el silenci creatiu. És el silenci que ens fa sentir. Tornant a l'espiritualitat, i aquí voldria lligar-ho amb la terra en la que estem. Estem en una terra molt sexual. L'Alt Empordà és una terra molt sexual. Per què? Tenim molts menirs, tenim molts adòlmens. Precisament aquesta zona de l'Albera és una zona amb molts menirs i dòlmens. Què és els menirs i els dòlmens? La forma fàl·lica i la forma de l'úter de cadascun d'ells precisament es posaven en llocs on l'energia era més alta. Per què? Precisament perquè l'energia circuli. A nivell espiritual és molt important que tot circuli. Si tu no estàs ben connectat, si tu no estàs bé amb tu, l'energia no circula. I l'energia per mi és com l'aigua. L'aigua per mi és energia i ho sabem. Què passa quan l'aigua no circula? Es podreix. Doncs amb l'energia passa una mica igual. Quan allò no circula, allò no es mou, no hi ha vida, ens quedem... I precisament tot el tema sexual, que és el que, diguéssim, els antics, quan varen crear tots aquests monolits, tots aquests dòlmens, i si veuríem com el seu objectiu era crear això, vida. La sexualitat què és? És creació. L'instint sexual, diguéssim, bé, sense aquest, segurament la raça humana no existiria, ni els animals ni res. És un instint que ens porta a reproduir-nos. Jo penso que l'ésser humà l'ha millorat i ens ha permès gaudir molt més enllà de tot això, i és una meravella.
però l'essència de la reproducció sexual és precisament aquesta creació, creatiu. I vull que lliguem molt això, el tema de la creativitat, amb l'energia, amb la creació, i al final és el que és l'univers. Un moviment que no para mai de creació i destrucció. I una mica aquesta visió de la sexualitat com crear, destruir, evidentment, ara no, aquest terme el faria referència més a que hi ha aquests alts i baixos, i tot això és vida, i això no ho podem obviar de cap de les maneres, i penso que amb les 3 ponències anteriors s'ha vist molt clar la importància de treballar-ho, de moure-ho, d'avivar-ho, de fer-ho ric. Però m'agradaria introduir aquesta part del silenci, d'aquesta part de que, tot això és molt guai, però no perdo la meva essència, no perdo realment qui sóc jo. Perquè des del moment que perdem això, perdem l'essència que parlàvem abans. En aquest sentit, volia introduir tot el tema de connexió amb la Terra, perquè la Terra és la nostra font energètica, la Terra és el que ens sustenta, la Terra és el que ens dona tot i la Terra és el que va creant tots aquests cicles. I per mi connectar amb el silenci, aquest silenci creatiu, és connectar per mi amb la Terra. Abans la Kira ho comentava, el tema de la relació del sistema límbic, l'amígdala, amb el còrtex prefrontal, perdoneu, importantíssim. Les nostres emocions ens regulen moltíssim. L'amígdala, com deia ella, és un radar, està pendent, és el que ens ha mantingut vius. Però clar, això segurament fa 5.000 anys anava de conya per quan te venia un bitxo raro, hòstia, l'amígdala és el que et deia, ei, compte, perill. Però això ha canviat, ja està. I aquí introduint el silenci, quan aprenem a crear silenci en el nostre interior, us he de dir que, per exemple, l'amígdala es redueix de tamany. O sigui, fixem-nos, crear silenci què vol dir? Vol dir no fer res, estar parat. I això avui en dia és dificilíssim, és molt complicat. Jo veig els meus alumnes a la universitat, tenen 21 anys, i, ostres, n'hi ha 4 que ja s'estan medicant pel tema de l'ansietat. El 40% d'ells manifesten la seva ansietat. O sigui, estem parlant de joves de 21 anys, no? Volem dir que amb tot el tema tecnològic, totes les nostres emocions, la nostra atenció, la nostra essència, tot això està campistraus, tot això està ni deia on. I el tema aquest que estàvem dient del silenci, per exemple, amb el tema aquest de com el silenci redueix el tamany de l'amígdala, què vol dir? Doncs que anem més tranquils. L'amígdala què és? És el que ens fa saltar per si hi ha un perill. Però siguem realistes, en el nostre dia a dia ja no hi ha mamuts, ja no hi ha, no trobem tantes, perills en el nostre dia a dia. Clar, el nostre perill quin és avui en dia? És anar a treballar, és amb els fills, amb la família, és ajuntar tot això i trobar l'equilibri en tot això. Això és el realment complicat. Aquest és el repte que tenim com a societat, que és trobar aquest equilibri entre qui ets i tot el que tens al voltant. I això, hòstia, és que ningú ens ensenya. I, evidentment, té la seva relació amb la sexualitat. Per tant, quan podem anar a la natura, escoltar el mar, escoltar el son dels arbres, tot això és el que genera silenci en el nostre interior. I tot això, com deia, té efectes molt positius, sense anar més lluny. El silenci el que fa és que es pugui activar la membrana que envolta les nostres cèl·lules neuronals. Sabem que en el nostre cos tenim el sistema limfàtic. Què fa? Es treu de sobre tot el que ja no serveix, tota la brossa, per dir-ho així. Tot això funciona en el nostre cos, menys en el nostre cervell. Al nostre cervell això no funciona. Allà funciona el sistema glimfàtic. La glimfa és aquesta membrana que envolta les cèl·lules i quan s'activa? Amb silenci, quan no fem res. Teòricament és dormint
Però clar, si ja dormim malament, perquè hi ha molts trastorns dels somnis, això seria un altre temazo, quan ja això ja no descansem bé. Si a més, vinga, t'aixeques el dia a dia i se'n tornem-hi, tot això es va acumulant, i el cervell, diguéssim, que no pot netejar de la seva brossa perquè el sistema limfàtic no s'activa. Quan estem, per exemple, en aquest cas, meditant o senzillament mirant al mar, intentem estar atents a allò que la natura ens regala, aquest sistema limfàtic s'activa i netegem, deixem anar. Això ho fa el no fer res. El no fer res, que és tan mal vist en la nostra societat, però és que ens estem adonant que no fer res per mi és el gran luxe d'aquests temps. Tenir temps per no fer res, tenir temps per estar amb nosaltres. I això realment no ho tenim. O costa trobar. La veritat, m'agradaria pensar que en llocs com aquests hi ha més temps. No sé si, suposo que hi ha gent de Capmany aquí, segur que em dirà, bueno, sí, però també tenim les nostres coses, evidentment. Però, evidentment, llocs com aquests ajuden moltíssim. I en aquest sentit, doncs, el que jo volia, a més de dir-vos això, ara us comentava el tema aquest, de la glimfa, el tema de la, que dèiem de l'amígdala, que és el que ens fa saltar, però això que us deia, en 2 mesos l'amígdala es fa més petita. I com aconseguim que es faci més petita? Un altre cop, no fent res. No fent res. És com dir, fer res? Doncs sí, té moltes repercussions. El cos callós que separa els 2 hemisferis es fa més gran. Hi ha més connexions neuronals gràcies a aquest cos callós que separa l'hemisferi dret de l'esquerra, es fa més gran, permet la comunicació entre més neurones, per tant, més creativitat, més pensament, més nosaltres, al cap i a la fi. I repeteixo, i això com es fa? No fent res. Silenci. Silenci creatiu, silenci positiu, que és això, és sortir a moments com aquests o com aquests altres, moments que et permeten ser tu. Perquè jo soc gran defensor dels viatges. Per què? Perquè el viatge és el que ens permet sortir de fora, conèixer, viure, i això al final és el que ens acabarà repercutint amb nosaltres. Clar, esteu pensant, bueno, havia de venir a parlar de sexualitat, no? Sí i no. Primera, perquè per mi hi ha hagut 3 ponències espectaculars abans, i el que m'agradaria és introduir aquest element, diguéssim, de fora, que teòricament no té res a veure, però que pensem aquesta connexió amb la Terra, aquesta connexió amb nosaltres, com a element per viure precisament una sexualitat més rica, més plena. Perquè, evidentment, quan més plens estigueu vosaltres, com més veure sentiu, més fàcil serà donar a l'altra persona. L'amor és donar i rebre, és trobar aquest equilibri entre sentir que dones i pel simple fet de donar te torna tot allò que dones, sense demanar-ho, sense res, senzillament perquè és la natura, perquè tot l'univers funciona d'aquesta manera. I nosaltres som univers purament, estem fets del mateix. Abans, penso que ha sigut tu, Violeta, ja me lio, si no? Parlaves d'aquesta part magnètica i elèctrica, que sí? Això és la base de la vida. Què són els àtoms? És electromagnetisme. El pensament genera electricitat. Les emocions generen magnetisme. Quan unim pensament i emoció amb un mateix sentit, amb una mateixa intenció, amb un mateix propòsit, estem creant aquí dins. I quan el que volem és viure, en aquest cas, una sexualitat plena, és a dir, un moviment energètic equilibrat, homeostàtic, que tot estigui al seu lloc, és molt i molt important trobar aquest equilibri. I per mi el silenci de tots aquests llocs és el que ho permet. Me queden 5 minutets i a mi m'agradaria acabar amb alguna cosa molt pràctic. I per això porto aquesta supertecnologia, perquè això és tecnologia. Té 3.000 anys, però és tecnologia. Aquest no, aquest és més nou. Però els vols tibetans es van crear precisament... Jo tinc una teoria que dubto que sigui certa, però m'agrada creure-la,
que és que els éssers humans van crear aquests instruments, dic aquests com dic el vol tibetà o el gong a Més Orient, això és, diguéssim, de la zona de l'Himàlaia, o el didgeridú a Oceania. Cada cultura va crear els seus instruments per no oblidar que venim de la natura. L'ésser humà ha viscut milers i milers d'anys a la natura. O sigui, el nostre cos està preparat per viure a la natura, no en terres com aquest, per exemple, o el que tenim a casa o sobre l'asfalt. No estem preparats per això. El so de la ciutat mata cada any a Espanya, mata 40.000 persones. El so de les ciutats, ambulàncies, camions d'escombraries, tot això mata 40.000 persones l'any. I és normal, tot això genera estrès. Aquell amígdala que dèiem abans que està buscant, encara que per tu ja sigui normal, per l'amígdala no ho és, ni ho serà mai. I cada cop que hi hagi un trasbals de soroll, això té una repercussió a nivell intern, té una repercussió en el nostre estrès, i l'estrès, no sé si ho sabeu, acurta la part final dels telòmers dels cromosomes de l'ADN i té una repercussió molt dolenta en el nostre interior. Sapigueu, però, també que el silenci fa que aquests telòmers, que són la part final dels cromosomes, augmentin de tamany. I com més llargs són aquests telòmers, més temps vivim. I amb més qualitat, evidentment. Per tant, si us sembla, anem a fer una petita pràctica de silenci. Voleu que acabem amb silenci i tal? Doncs vinga, va, ens posarem això i anem a crear silenci. Anem una mica a observar, a veure si ho puc lligar amb el tema sexualitat, no ho sé. Amb aquest? Va, té aquest mateix. Vale, costa't per aquí, vale, sí. Va bé aquí? Sí? Perdona, ja em sap greu, però és que si no, no sentiran. Doncs vinga, va, posem els peus plans a terra, les mans a sobre de les cuixes o els genolls, l'esquena més o menys recta, i tancarem els ulls, d'acord? Tancarem els ulls per què? Perquè dins nostre és on passen les coses més boniques de la vida. I si estem amb els ulls oberts, sempre mirant cap enfora, ens perdrem moltes de les coses boniques de la vida que van dins. Així és que va, tanquem els ulls. I m'agradaria, primer de tot, que observéssiu com esteu, com us trobeu, com estàs, ara et parlo ja directament a tu, com estàs, com et trobes, i que facis una mirada molt ràpida a tot el que ha passat avui, a les ponències. Amb què te quedes? Què és el que t'ha arribat més? Què és el que t'ha emocionat o què és el que t'ha aportat alguna cosa? I observa, sense jutjar, sense esperar res, senzillament com algo que ja tens dins teu. I ja vas portant l'atenció ja cap al cos, un cop has vist això, l'has situat, i observes el teu cos aquí sentat, la temperatura, la llum que et pugui arribar inclús amb els ulls tancats, els sons que t'envolten, i a la teva respiració. A poc comences a inspirar lentament, sempre pel nas, portant l'aire al fons de la panxa, i després tornant a treure també a través del nas. Res, de forma senzilla, sense forçar, molt natural. L'aire que entra, que surt a poc, cada vegada de forma més llarga, més tranquil·la. I sents com si anessis portant tota la teva respiració cap als teus òrgans sexuals, cap a baix de tot. Inspires i respires des d'aquest punt, des d'aquest espai de creació, des d'aquest espai creatiu, des d'aquest espai de silenci. Vas observant com des d'aquí, des d'observar sense jutjar, des de la respiració,
tot s'anés posant al seu lloc. I vas deixant que tots els sons que t'envoltin emergeixin des d'aquest punt del teu cos per equilibrar tota la resta. I des d'aquestes sensacions, des d'aquesta escolta, des d'aquest temps de respecte, d'amor cap a tu mateixa, cap a tu mateix, des d'aquest observar-te, pots anar obrint els ulls lentament, movent les cames, els braços. I d'alguna manera espero que tot allò que hem vist avui s'hagi pogut d'alguna manera connectar amb aquest silenci que hem creat, que heu creat cadascú de vosaltres i que podeu fer sempre que vulgueu, perquè el silenci és gratuït, està a tot arreu, tenim la sort de viure en una terra brutal i que tenim molt de llocs per anar a gaudir de tot això. Així que moltíssimes gràcies a vosaltres.